és el que ens acosta el professor Jordi Pomès, professor titular de la Universitat Autònoma de Barcelona i autor d'un dels treballs de referència sobre el company dels anys 20, quan ara hem passat de l'Ajuntament de Barcelona, en què ja es comencen a manifestar aquestes tensions, per exemple, a Cambó no sé si és a les meditacions o a les seves memòries, arran de l'afusellament, l'opinió que dona de companys és una opinió lapidària, terrible, que, que fa escruixir que es pugui dir això d'un contemporani. Però és el clima anterior, el clima de visca companys, visca Macià, modi companys, i companys és el successor de Macià. I per tant, com que és el perdedor, se li fa pagar des de l'exili eh, els que es consideren errors, la victòria o hagué de aigualit, no ho hagué d'entelat i succeeix això. Per tant, doncs, en aquest sentit no és el treball de referència que deia del professor Pomès, que ha fet una tesi doctoral que va publicar les publicacions de l'Odia de Montserrat sobre la Unió de Rabassaides. I puc deixar constància que és un treball esplèndit amb una exhaustivitat. exemplars quan em vaig fixar en els anys 20 i vaig reseguir pàgina a pàgina perquè no hi havia altra manera de fer-ho o el dilúvio l'avenir, la terra, com a publicacions a les quals acudia a conèixer el pader de companys sobre la guerra del Marroc i sobre l'autoritadisme, que van ser els meus tercer i quart llibres sobre companys, doncs allà trobava papadetes a la casa d'Ardiaca que, hi havia passat el professor Pomès encarregant còpies, microfilms, etc. I fa una labor minuciosa perseguint fonamentalment la premsa sobre el que és la seva activitat no en política, no pot acudir al món urbà, ocupat per la CNT, va al món rural i queda amb els rebessaires, amb una unió de rebessaides que estaran vinculats. I tot té antecedents. Quan el professor Martín Ramos ens parlava de, la, de les dones, quan hi ha la manifestació de les dones contra la cadastia del Padre en la Guerra Civil, companys, respon. I la Unió de Joves de... I la Unió de Dones li posa una medalla, tinc la fotografia com si la veies present, li posa una medalla amb un company tot somrient. És aquesta imatge. El professor Jordi Pomès ens, ens parlarà sobre Lluís Companys i la Unió de Rabassaides, l'esforç per a recuperar-la, per a recuperar la pau i la justícia social al camp 1921-1931. És la dècada següent a la que acabem de veure i per tant em complau de presentar-lo per aquesta minuciositat amb la que he fet un treball que queda, malgrat els anys de referència, per exemplar d'aportació del detall, sigui la relació de mítings o sigui la, la interpretació dels esdeveniments, cosa que ens permetrà entendre els anys 30 a partir d'aquests antecedents. Moltes gràcies per ser aquí, professor Pomès, i endavant. Molt, moltes gràcies, eh, professor Josep Maria Figueres, per la presentació que m'has fet, per les teves paraules amables. I, i gràcies per la vostra assistència. Bé, jo us he de parlar d'en de Companys, dirigent Rebassaire. Eh, en Companys és un personatge que encara genera força animadversió, antipatia, o fins i tot odi en molta gent, eh, sobretot de certs sectors polítics. Eh, se l'acusa encara de, de no haver fet prou, per exemple, com el president de la Generalitat, per, per aturar la forta repressió que hi va, fer, que hi va haver a la, la guarda, el juliol del 36 i que va ocasionar milers de morts o, o d'haver estat un dels màxims responsables amb la seva proclama rupturista a la revolució d'octubre del 34 i que també va causar morts i molt de dolor amb la repressió posterior o se l'acusa d'haver estat un dels principals agitadors del sindicalisme rebessaire més radical eh, uh, escampant la idea de, de, que la terra és del qui la treballa i animant els parcers i rebessers a ocupar terres i a no, i a no entregar les parts al, al, propietari en algunes collites, sobretot de la, durant els anys de la Primera República. Uh, jo, jo parlaré sobretot d'aquesta última acusació, del, del, de l'acusació que se li fa com a principal agitador del sindicalisme rebessaire. Eh, uh, certament, eh, uh, tal com es explicaré, companys, va ser el principal dirigent de la Unió de Rebessaires, almenys eh, durant els anys o fins a l'any 1931. I, de fet, ell mateix va, va continuar tenint un paper directiu eh, dins d'aquest sindicat, almenys fins al 1963. I, indubtablement, la Unió de va ser un dels sindicats que més va revolucionar el camp català durant la Segona República. Però el paper que jo crec que va exercir companys dins de la Unió de Rebessaires i dins del sindicalisme Rabassaire en general, crec que va ser justament el contrari del que diuen que va tenir aquests sectors que l'acusen de ser agitador i revolucionari. Jo intentaré demostrar, a través d'aquesta intervenció, que Companys va fer una gran feina de pacificació, pacificació social i sindical en l'àmbit rural català, tot intentant aconseguir més justícia social al camp en una època molt difícil, una època en què el clima social va ser d'autèntica guerra social declarada. Ell, company, estava convençut que la justícia social i la pacificació social anaven molt unides, és a dir, sense pacificació social, és a dir, sense concòrdia, sense intentar arribar a una concòrdia o conciliació entre propietaris i, i pagesos sense terra, seria molt difícil avançar en, en la justícia social al camp. I per altra banda, per avançar en aquesta justícia social al camp, es necessitava recuperar per al conjunt del sindicalisme pagès un programa clarament reformista i deixar de banda els postulats revolucionaris que havien imperat en aquells anys tan difícils del, del 1918 i 1920 que, que d'alguna manera el professor Josep Lluís Martín ens ha descrit abans eh, parlant de la, de la figura d'un company regidor eh, fins al 1920. Per tant, per companys, justícia social, pacificació social i reformisme sindical formaven per ell un triangle equilàter perfecte. La pacificació i el reformisme com a vèrtex de la base i la justícia social en el vèrtex o cúspid de dalt com a resultat de la bona posició i funcionament dels altres dos vèrtexs. Si fallava algun d'aquests dos vèrtexs de la base, no es podia aconseguir la justícia, és a dir, les millores laborals i socials. I aquesta justícia significava, en aquells moments, per la pagesia, doncs, que poguessin viure de la seva feina amb certa dignitat, que en la major part de casos no era així, que poguessin adquirir d'alguna manera de forma legal la terra que treballaven, perquè la major part de pagesos en aquell temps no eren propietaris de la terra que treballaven, i que alhora no fos víctima dels abusos tant dels grans propietaris com dels comerciants que també abusaven d'aquesta petita pagesia. Eh, I aquesta situació de dignitat, de justícia social per la pagesia, s'hauria d'aconseguir necessàriament seguint l'esquema del triangle que us he dibuixat, és a dir, amb, amb lleis, que alhora s'aconseguirien a través del joc polític, eh, companys sempre va tenir una gran confiança en les possibilitats legisladores de l'Estat i dels poders públics en general, s'havia d'aconseguir un diàleg amb els propietaris, que fes impossible aquesta conciliació sindical i social. Ell sempre va demanar bona predisposició per dialogar, per arribar a acords puntuals amb els propietaris i s'havia d'aconseguir també amb l'esforç i habilitat per fundar, per exemple, cooperatives agràries per evitar al màxim els abusos dels comerciants. Per tant, ell va apostar clarament des d'un inici com a sindicalisme del camp, quan es posa al capdavant d'aquest d'aquest projecte de la Unió de Rebesaires, va apostar per la via sindical reformista. Eh, I les, el seu gran objectiu inicial serà aconseguir una llei de reforma agrària, encara que fos en el mar de la monarquia, eh, o almenys en algunes modificacions de la legislació vigent que milloressi les condicions laborals i contractuals de, dels pagesos. En definitiva, puc afirmar que Companys no va creure mai, sense que es fes cap reforma política, que la terra havia de ser pel qui la treballava. Eh, és a dir, no va creure mai en cap, que amb cap esclat revolucionari o bé amb actes de força el pagès pogués accedir en aquella terra legalment. I aquest va ser el programa que Companys va aconseguir, no sense tensions ni dimissions, fer predominar dins de la Unió de Rebessaires i ho va fer apel·lant l'esperit més humanista i dialogant del sindicalisme rebessaire, aquell esperit que partia de les creences idealistes del socialisme utòpic de la primera meitat del segle XIX, com ara que sempre és preferible l'evolució a la revolució, que és possible l'harmonia i entesa entre pagesos i propietaris, o que la humanitat no fa sinó evolucionar positivament. És curiós, i no segurament casual, observar que Companys es va comprometre seriosament en el projecte de la Unió de Rebassaires, just després de rebre una carta personal del seu amic Salvador Seguí, del qual us ha parlat també el professor Josep Lluís Martín, en què Salvador Seguí li demanava... Era una carta que li envia a finals del 1921, tot just quan la brutal repressió patronal governamental començava a remetre. és una carta en què li diu, que li demana, no, per anar, no, no la llegiré, però, però sí que, resumint, diré que li exposa doncs, els, els centenars de morts i els milers de, de llars desfetes per aquella repressió. I li diu, i ara sí que si tu textualment, diu, esto es lo que heredamos, bonita herencia, y con eso tenemos que levantar el edificio de la concòrdia i de la paz, la lucha noble y honrada. En fin, nuestra obligación, la mía al menos, es esta, y, y a su cumplimiento disciplinaré, disciplinaré mi conducta. Això li diu Salvador Seguí, un líder sanatista, narcosindicalista, amb companys, parlant de concòrdia social i parlant de, de, de pau noble i, i honrada, no?, va ser com si Companys es se sentís al·ludit per aquesta carta del seu amic Salvador Seguí i tot pensant que si Seguí s'encarregava de l'àmbit urbà ell s'encarregaria de l'àmbit rural, que es va comprometre a lluitar per aquesta pacificació al camp. No ho tenia gens fàcil per aconseguir aquesta pacificació, per aconseguir que aquest reformisme sindical social predominés. Per què no ho tenia fàcil? Doncs perquè en el camp... En el camp entre els anys, sobretot 1918 i 1920, i 21 també, si afegim la, la, la repressió, els ànims estaven molt i molt i molt exaltats, potser més i tot que durant la Segona República. També el camp hi havia hagut una cruenta lluita social i sindical en aquests anys, també hi havia hagut morts al camp, hi havia hagut centenars d'empresonats represaliats, el mateix Francesc Lairet, que havia intentat iniciar l'obra al camp també, que més tard a reprendrà a companys va ser assassinat. El mateix companys havia sigut víctima d'aquesta repressió sent deportat al Castell de la Mola, tal com ha explicat Josep Lluís Martín. Eh, hi havia, una lluita, hi havia hagut en aquests anys una lluita sindical de resistència pràcticament generalitzada a les vinyes catalanes. Eh, penseu que les baremes de l'any 19 i l'any 20 es van haver de fer sota la vigilància de la Guàrdia Civil i tot i així no, no es van poder evitar assassinats. Per tant, la conflictivitat era molt alta. La patronal, els sectors de propietaris, havien, havien tancat files creant sindicats patronals, mentre que la CNT va fer forat en l'àmbit rural. I, i, I són aquestes bases sindicals que havien participat en aquesta conflictivitat que entraran a les files de la Unió de Aires quan Companys la, la fundi. Per tant, com veieu, la, la situació no era fàcil la situació de buscar una, una sortida dialogada no era gens fàcil, perquè d'alguna manera jo vaig concloure en la meva tesi doctoral que aquests anys es trenquen els ponts de diàleg entre importants sectors de la pagesia i els propietaris. I d'alguna manera la feina de companys, ell es va proposar l'objectiu de recuperar aquests, aquests, aquests ponts, aquests ponts de diàleg. No? I, i, I penseu que això s'emmarca també en, en l'àmbit rural, en una crisi dels preus del vi molt important, el, el vi a la vinya era el, la, el producte principal conreat a les comarques rebessaires, la caiguda de preus del vi va ser molt eh, dura per la pagesia i alhora això anava acompanyat d'un progressiu deteriorament dels contractes de conreu eh, singularment palpable bueno, des del final de la filoxera, però especialment eh, palpable des de, la, des de finals dels anys 10. Per tant, el panorama que es va trobar a companys no era gaire falaguer. Malgrat això, s'hi va voler comprometre. A partir de que va ser escollit diputat per Sabadell a finals dels anys de l'any 20, eh, seguint, eh, o sigui, el, el quan acaba de ser regidor és, de fet, deixa de ser regidor per, per ser diputat de Sabadell l'any 20 i quan aterra Sabadell el districte de Sabadell ja es troba davant la problemàtica social que vivia al camp del seu districte, perquè el districte de Sabadell també era un districte amb, amb, amb molta vinya, amb molta conflictivitat social agrària. A Compàs només li va caldre esperar que es recuperés certa normalitat política. L'any 21, de fet, era l'any la, la de la gran repressió de, del governador civil Martínez Anidó No tenia ni llibertat per fer un míting ni per fer una reunió, no podia fundar res. Va esperar que es recuperés el clima de normalitat política que, que, que es rebaixés el clima de terror policial eh, de l'any 20 i 21, que es restablissin les garanties constitucionals, cosa que va passar a l'abril del 22, per decidir-se fundar la Unió de Rebaçaires amb totes les garanties locals eh, i tenint ja llibertat per fer mítings, per fer assemblees, per publicar el portaveu, la terra que ell mateix eh, fundarà i dirigirà. I, per altra banda, doncs, ell complia una de les condicions eh, potser més eh, idònies per liderar aquest projecte de la Unió Rebassaires. Ell no era sospitós de ser cap agent dels propietaris, per tant, podia ser molt ben admès i escoltat pels sectors més radicals dels Rebassaires. Eh, Penseu que un dels de seus grans objectius per aconseguir aquesta pacificació és que aquests sectors més radicals entressin, s'integressin en el seu projecte, l'acceptessin, eh? eh, perquè era clar que la guerra social al camp només es, es podria mm, apaivagar o només es podria solucionar si aquests sectors radicals acceptaven l'orientació sindical, acceptaven la integració dins d'un sindicat disposat a dialogar, disposat a jugar al joc polític, al joc reformista. No? Per aquests sectors, òbviament, no van ser atrets ni per la política social agrària de la mancomunitat, que Déu-n'hi-do la feina que va fer des dels anys, des de les, tota la segona meitat dels anys 10, eh, que va fundar molts sindicats agraris, però que aquests sectors no s'hi sentien identificats amb aquest tipus de sindicats, ni, evidentment no es podien sentir atrets pel sindicalisme agrari catòlic, que també va tenir la seva força a finals dels anys 10, ni tampoc pel sindicalisme republicà, com el que va representar Josep Zulueta del Penedès, quan, de forma similar que Companys, va intentar dirigir una federació de rebassers el 1919, que inicialment va aglutinar tots els pagesos, pràcticament tots els pagesos de la comarca natural del Penedès, és a dir, del, del, dels dos Penedès i del Granat. Però, esclar, Zulueta no, no era companys. Zulueta era un republicà molt moderat, però fixeu-vos, estava era soci, per exemple, de l'Institut Agrícola Català de Sant Isidre, la, la, la patronal, d'alguna manera, la sindical dels, dels propietaris. I, i, la, I, lògicament, la federació que va dirigir aquest de Rebassés, que va dirigir aquest Zoloet, es va partir per la meitat ben poc temps després d'haver-la fundat. Els sectors radicals d'aquella federació marxaran. I són els sectors que en canvi s'integraran dins de la Unió de Rebessaires perquè es van sentir més atrets per companys que no pas per Zolueta. No? Només el republicanisme obrerista que, que representava companys podia atraure, podia arribar a aquests sectors més radicals. Companys, a diferència de Zolueta, havia estat molt en contacte amb l'anarcosindicalisme, tal com ha explicat d'alguna manera el professor Josep Lluís Martín. De fet, s'havia jugat la vida com el seu amic Lairet, com a advocat, defensant obrers senatistes. Ell mateix havia patit la repressió i les amenaces governamentals, eh? tal com he dit. Ell era molt amic també de Salvador Seguí, tal com he dit. Salvador Seguí, que li va donar eh, d'alguna manera el vistiplau, no només amb aquella, aquella carta que us he esmentat, el convidava a eh, eh, doncs, a iniciar un projecte, però un cop el projecte inicial un cop el projecte s'havia iniciat, Seguí va participar en mítings al costat de companys, mítings rebessaires al costat de companys, va publicar algun article a la revista La Terra, d'alguna manera donant-li un cop a l'espatlla a companys dient-li jo estic amb tu, jo estic amb la teva integració d'aquests sectors radicals dins la Unió de Rebessaires. No? Penseu que en aquell moment companys era vist com un veritable dirigent de les classes treballadores, tant pageses com urbanes. Segurament la seva incansable activitat propagandística, perquè no hi havia dia de festa que no participés en un míting for la Saira, for Republicà, va col·laborar molt en aquesta, en aquesta aureola que es va crear de, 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 de dirigent republicà, de gent rebessaire. I, I la prova d'aquesta popularitat va ser que les, les eleccions del, de les eleccions generals de l'abril del 23, que, que es torna a presentar per Sabadell, Companys treu la màxima xifra en valors absoluts i relatius que, es, que, que algun diputat havia tret en aquell districte en tot el que es portava de, de segle. O va treure en aquelles eleccions la xifra més alta de les esquerres en valors relatius de tots els districtes de Catalunya, cosa que ja eh, ens parla d'una doncs, popularitat ja no de, la de quan ell havia de ser escollit president, sinó d'una popularitat dels de, de, de principis dels anys 20. No? Eh, us podria ara llegir retalls de diari que, que expressen aquesta popularitat, aquest, aquest suport que va tenir companys en aquelles eleccions. No? I la, la clau era, entre altres coses, la a part de la seva predisposició a anar per, per mítings sense perdre cap dia de festa, la clau és que es va entendre molt bé amb totes les opcions polítiques esquerranes, incloent també la socialista, incluent també, la, evidentment, la republicana i l'anarquista. La, eh? Sens dubte, aquesta àmplia dimensió política i, xunt, i sindical de companys va facilitar molt l'atracció dins de l'Unió de Rebassaires d'aquests sectors obreristes, com també la, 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 la integració dins Esquerra Republicana al cap de, uns, al cap de 10 anys, l'any 31 quan es fundi, de sectors obreristes que, que, que van entrar dins l'Esquerra Republicana doncs, de la mà de Lluís Companys, de, de la mà d'un doncs d'un eh, polític eh, sindicalista doncs, de, de, de fusta, fusta obrerista. No? Eh, per altra banda, aquest, aquest, doncs, aquest paper de companys va reforçar el seu paper de líder indiscutible de la Unió de Robes Aires. No? ja us ho he dit, perquè, però insisteixo, ell va ser el líder eh, el gran líder, el, gran, el líder indiscutible de la Unió de almenys tota la dècada dels 20. No? Eh, tot i que no, ell va renunciar a tenir cap càrrec directiu dins del sindicat, però a la pràctica era ell el màxim director, el màxim organitzador. Penseu que les reunions que es feien mensualment es feien a casa seva. Eh, va ser ell el que va, va triar l'equip de col·laboradors de la Unió de Rebesaires, un equip en el que hi haurà doncs, la Madeu Aragai, que era íntima amic seu l'Ernest Ventós, en Durán i Canyameres. Va ser ell el que, amb aquests amics seus, va fundar i va dirigir la Terra, el portaveu de la Unió de Va ser ell el que va dirigir totes les gestions polítiques per aconseguir doncs, una nova legislació agrària, primer com a diputat, després a la dictadura doncs, com, a, com a polític que s'havia negociat també amb els governs de la dictadura. Finalment, ell, ell també s'encarregava, per exemple, de les feines propagandístiques del sindicat. De fet, va ser el principal propagandista d'aquest sindicat. Va presidir gairebé tots els mítings i conferències que la Unió Europea va celebrar fins al 1931. Allò que no hi havia dia de festa que no, que no es desplacés, a vegades doncs, oblidant una mica el paper, el deure que tenia amb la seva família, eh, doncs, eh, es passava les festes amb aquests, eh, fent el seu la seva feina sindical. No? Els pobles rebaixaris se'l disputaven per, per sentir-lo parlar, es, es posposaven mítings si companys a última hora li havia sorgit un inconvenient que no podia assistir en, el, en aquell míting, és a dir, se suspenien campanyes quan companys, per exemple, va estar empresonat en el mar de la dictadura durant unes setmanes, eh, se suspenien les campanyes perquè si companys no hi anava ja no hi, ja no hi havia l'atracció màxima perquè els pagesos anessin a sentir aquells, aquells dirigents agraris. No? Ell triar l'equip de, de, de propagandistes, era triat per ell, no cal llegir la, la, la llista de propagandistes, els principals són els que he dit abans, l'Aragai, l'Ernest Ventós, però també altres líders republicans, que després tindran un paper dins l'esquerra republicana, com en Joan Casanovas, en Josep Picó Martí, eh, Martí Torrents, etc. No? Eh, ell, de fet també deixeu-me dir que era un expert, era el gran atractiu perquè era un expert com a orador. Eh, sabia utilitzar molt bé el llenguatge, sabia arribar al cor de la gent, sabia arribar a tots els sectors, que no era fàcil, que no era fàcil perquè la seva feina, ja he dit abans, que era integrar tots els sectors sindicals, des dels més radicals fins als més moderats, dins de la Unió de Robesaires. I sabia utilitzar, si calia, llenguatge violent, i per això va ser, eh, va ser tractat d'anarquista per la premsa més de dretes, eh, però fixeu-vos que un, un, un militant de la Unió de Rebassades que era comunista, un tal Josep Centelles, va deixar escrit, diu, «Companys nos habla con un lenguaje tan radical que a veces parece socialista y hasta anarquista». Clar, necessitava utilitzar aquest llenguatge, però per integrar aquests sectors dins del sindicat. No? I era evident que amb el llenguatge no n'hi havia prou per, contactar, per contentar aquests sectors Uh, havia de demostrar la radicalitat també amb el programa, amb el programa que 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 el que el sindicat havia de tenir. I certament el el primer programa que va aprovar la Unió Rovassaires era un programa força radical, era un programa eh uh, que jo crec que el mateix companys era conscient que no es podia aplicar, que era un, molt difícil d'aplicar. El primer programa demanava que eh uh, aconseguir que totes les terres eh uh, conreades fossin parceries, fossin rebassa morta, fossin arrendaments, eh, es convertissin en, en, en anfiteus, és a dir, es convertissin en terres amb contractes de perpetuïtat i amb dret de redimir-los, no? pagant això sí una indemnització als propietaris. Però era un programa que anava molt més enllà del que s'aconseguirà amb la llei de contractes de Conreu, el 34. I aquest programa, esclar, feia d'alguna manera, acontentava aquests sectors més radicals, que tenien cert predomini inicial dins del meu rebassaires, aquest programa s'acompanyava d'aquest doncs, llenguatge eh, radical, violent a vegades. No? El mateix dia que es va aprovar aquest programa, el, el Lluís Companys deia que la, va dir, paraules textuals, eh, segons el diari, diu, la posició del sindicat és tolerància mentre els governants atenguin les nostres demandes i la violència si no les atenen. Per tant, era dur, i ell continuava dient, si el dia arriba, requeriré el vostre concurs perquè sortiu al carrer amb les, amb les tisores i la fals, no per podar vinyes ni segar messes, sinó per podar i segar la gangrena de la nació espanyola. Són frases textuals. Són frases textuals que anaven acompanyades de frases similars per, per altres dirigents. Però no deixava de ser llenguatge que, llavors, a la pràctica, a la pràctica sindical, es va veure... Es va veure que aquestes amenaces, aquestes advertències es quedaven en paraules i que, i que el, en realitat, companys, volia una actuació molt més reformista i frenar i evitar de totes totes qualsevol acció de força. I aquesta, aquesta prova que ell es va haver d'enfrontar de que les amenaces no servien per res, doncs va, arribar, va arribar a la primera collita que es va trobar Sent, sent ja el, el sindicat, havent ja aprovat el seu programa i tenint ja un rodatge doncs, la del, de la collita de la barema de l'any 23. Una barema en la que els, aquests sectors radicals, inclòs el president de la Unió de Salles, li van demanar ja anar a la lluita, deixar de pagar les parts, utilitzar la violència si el govern no atenia les demandes que havien presentat, no? aquell programa que havia presentat davant d'aquesta insistència de, dels sectors més radicals, companys va haver de doncs, va haver de fer anar les seves armes estratègiques, la seva, va haver de fer valdre la seva influència dins del sindicat per frenar aquestes demandes, demanar un any d'espera. I la veritat és que se'n va sortir, se'n va sortir a la reunió del comitè, se'n va sortir a l'assemblea, sí, sí que va, eh, va haver de Admetre d'alguna manera la dimissió del president del sindicat, que era en Francesc Riera de Martorell, que era, representava el sector dur i era el president, eh? i Companys representava el sector moderat i va haver de fer prevaldre la seva força, la seva, doncs, el, el, la, la popularitat que d'alguna manera tenia dins del sindicat, no? De fet, en aquesta pugna que es va plantejar en la barema del 23, doncs el sindicat es podia haver partit ja per dos. El mateix que li va passar a Zolueta l'any 19, li podia haver passat a Companys l'any 22. No, no, no li va passar, Companys va, va acabar convencent els, els sectors més radicals, van haver d'assumir doncs, l'estratègia més reformista. Alguns alguns van, van eh, prescindir de, de, doncs de la posició de companys passant a la força, alguns personalment o, o fins i tot algun sindicat local. No? Per exemple, en aquella barema del 23 doncs, hi va haver eh, actuacions violentes a Cervelló, a Martorelles, a Castellà, a Mediona, eh, que eren poblacions on, on la Unió de Rebessaires tenia afiliats, tenia, tenia sindicats afiliats. I, I aquests mateixos sindicats són els que van passar a exercir actes de força, de violència, però van ser una minoria i no van representar el conjunt de l'Unió Rebassari que es va mantenir doncs, en l'espera de, de que el joc polític aconseguís el programa que havien aprovat. No? Per sort, jo crec que per sort, com, per companys i col·lectius de Rebassaires, els incidents d'aquella barema eh, no van ser tan greus com el, el, els anys, com el, el, les de l'any 19 i 20, i també, el, de fet, el cop d'estat de Primo Rivera, que va ser el 13 de setembre, de fet, va col·laborar a esmorteir aquests fets, va esmorteir també la crisi interna del, del sindicat, i jo crec que d'alguna manera, i en alguns sentits, la dictadura van ajudar companys, almenys temporalment, en els seus intents i esforços de pacificació i i d'imposar-se definitivament als sectors radicals del sindicat. Eh, a partir del 24, ja amb la dictadura més o menys consolidada, ho va tenir més fàcil per implantar la línia reformista, perquè, entre altres coses, la dictadura, que no va suspendre ni il·legalitzar mai la Unió Rebassaires, gràcies al paper que el paper reformista que Companys va, va fer prevaldre eh, i va, i va i de, per altra banda, va, va convèncer les autoritats de que, de que, el seu, de que els seus objectius eren, eren molt moderats eh? i, per tant, gràcies a això no es va il·legalitzar, però, en canvi, la dictadura va aplacar momentàniament aquests sectors radicals. No? S'ha de dir que aquest sindicat, la Unió de Rebassaires, durant els anys 20 no, no va superar mai els, els 6.000 militants eh? i no es va escampar mai més enllà de la província de Barcelona. Mm, això durant la, els anys 20, que va ser els anys en què Companys va ser el dirigent principal, i això li va permetre doncs, mantenir certa cohesió sindical eh, i, eh, per altra banda, també cal considerar que no deixava de ser el sindicat pagès amb un caràcter obrerista més important a Catalunya fins als anys 30. Eh? El, fet, o sigui, el fet que fos relativament petit, 6.000 militants, però ja tenia, ja era, no deixava de ser el, el el sindicat agrari obrerista més important. Per altra banda, la dictadura va ajudar a companys doncs, a reforçar el reformisme sindical en un altre sentit, en el sentit que eh, el govern o els governs de la dictadura no van parar en els anys que va durar de prometre lleis de reforma agrària que podien afavorir els rebessaires, no van parar de, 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 de prometre i de, i de presentar projectes que, que, que es van plantejar al damunt de la taula dels ministres. I, i eren projectes que, que companys de la Unió de Rosaris van, van intentar dir-hi la seva. Penseu que van fer cinc i 6 viatges a Madrid a negociar amb el govern, fins i tot van ser entrevistats per Primo Rivera mateix, eh, perquè penseu que, paradoxalment, va fer, durant els anys de la dictadura es va fer més esforços en matèria social agrària que que amb el que es portava de segle havia fet la monarquia eh? aquest, suposo que per aquest caràcter també populista d'ajudar les classes més treballadores més populars que la, que la dictadura doncs, volia que va tenir d'alguna manera i un dels avenços en matèria social agrària es va aconseguir l'any 29 amb l'esforç també de la Unió de Rebassais i Companys es va aconseguir una llei de rústics que va significar certa millora en la legislació social agrària perquè la llei Uh, tenia com a principal avantatge establir un mínim d'anys la duració dels contractes en funció dels tipus de cultiu. I la veritat és que la millora va ser, era, era una mica esquifida, no? perquè els contractes signats amb anterioritat, el reial decret quedaven esclosos dels beneficis d'aquest. No? I això, de fet, va decebre la majoria de rebessaires. Uh, però cal deixar clar que, excepte potser els últims mesos de la dictadura, mai companys de la Unió de van deixar d'exercir cert possibilisme a l'estil de la UGT amb els governs de la dictadura, esforçant-se fins i tot per ocupar llocs de representació pública com a representant d'un organisme obrer agrari que eren en institucions dependents de l'Estat. I per tot plegat, sobretot per aquest possibilisme, el programa de mínims de reforma agrària de la Unió de Rebessaires en els últims anys de la dictadura ja no tenia res a veure amb el programa del, del 1923, i, per tant, la llei de reforma que es va aprovar el 29 no era tan lluny de les reivindicacions rebessaires. Hi no? havia estat el mateix company que havia, anat, havia aconseguit anar moderant aquest programa rebessaire. L'any 28 en va aprovar oficialment un que ja va ser molt semblant al que aprovaria la mateixa Esquerra Republicana amb, eh, el 31 amb, una, amb un projecte escrit pel mateix company. No? A veure, per acabar ja, eh, M'he de referir a un últim aspecte a través del qual Companys va acabar de reforçar la, la moderació i el reformisme sindical dins la Unió de i aquest va ser el paper incansablement actiu que ell va jugar juntament amb alguns companys col·laboradors com a advocat Rebesaire en la defensa dels drets dels pagesos no propietaris en els conflictes que tenien amb els amos de la terra. A través d'aquesta funció d'advocat Companys va aconseguir assolir moltes millores laborals per molts pagesos particulars des d'un primer moment ell va oferir als pagesos protecció i defensa en molts aspectes, com a advocat que era, els va defensar en plets judicials, va orientar molts pagesos en conflictes diversos que tenien en propietaris, eh, a part, de, a part de que els va defensar en judicis, doncs, va denunciar casos d'abús mitjançant la terra, el, el portaveu que tenien, mm, va recomanar a altres advocats quan calia, mm, va dotar a l'Unió de d'un equip d'advocats dirigit per ell, molt apte, eh, els va orientar també a, a, a constituir, a fundar cooperatives agràries, que ells no tenien els instruments a vegades necessaris per, per constituir-se oficialment, és a dir, que la condició d'advocat de Companys va ser molt útil per a tots aquests serveis. No? Eh, per tant, es pot dir que Companys i la Unió de van col·laborar a fer variar ja els, últims, els anys 20 d'alguna manera o altra, almenys frenant-la la tendència progressivament favorable al propietari que els tribunals municipals o de districte de les comarques rebassaires havien anat marcant fins llavors. No? Jo crec que podem concloure que, que la tendència reformista que Companys va imprimir a la Unió de Rebassaires va possibilitar aconseguir avançar en aquesta justícia social al camp, no només per aquesta llei de reforma agrària del 29 que us he dit, sinó també apostant per les pràctiques cooperativistes que es va impulsar des de la direcció del sindicat. Penseu que van ser desenes les cooperatives agràries que la Unió Europea va ajudar a crear només a la dècada dels 20. I un altre aspecte seria la, la millora en l'estabilitat laboral i en els tractes que, amb els providaris que els països van aconseguir. No? Eh, per acabar, mh, hauria de dir que, malgrat la seva retirada forçosa als llocs de direcció de la Unió, per part de Companys a partir de 1933, Companys sempre va ser, va arribar va ser molt respectat i valorat pel conjunt del sindicat, pel conjunt de la pagesia en general. Aquesta popularitat, doncs la va tornar a demostrar a les eleccions generals del 33, que malgrat guanyar les dretes, ell va ser el diputat més votat a tot Catalunya, fins i tot per davant de Francesc Macià. I el, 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 mateix portaveu La Terra, que ell havia fundat i dirigit, va voler reconèixer aquests mèrits de companys posant en el, en el subtítol de la, de la portada, doncs posant el seu nom com a fundador del periòdic. No? Eh, I és que, de fet, la, la defenestració de companys com a directiu de la Unió de Rebassaire no va significar l'abandonament o l'oblit de la problemàtica de Rebassaire. no va, no va ser casual que la, la famosa llei de contractes de correu s'aprovés quan ell era justament president de la Generalitat a partir de 1964. No? Una llei que, malauradament, no va poder-se aplicar. No? I, I crec que aquesta història de la llei de contractes de correu també demostra que sense concòrdia, sense diàleg, és difícil que, que s'arribi a una millora en la justícia social. No? Però, esclar, eh, Companys ja ho va intentar, negociar amb la Lliga, negociar amb el govern de Madrid però esclar, en aquells moments era molt difícil el diàleg, era molt difícil eh, aconseguir l'oposició frontal dels propietaris. L'oposició també d'una part de, del sindicalisme rebessaire més radical que va abandonar companys, era molt difícil ja fer-los trobar. No? Per acabar, doncs, ja com a conclusió diré que encara que molt poca gent li ha reconegut, crec que s'ha de considerar companys com un autèntic reformador social en l'àmbit agrari, que la seva entrega i abnegada i sacrificada acció cap als rabassaires i presos sense terra, intentant-los oferir guia sindical, ajuda i protecció laboral, va anar sempre en la línia d'obtenir més justícia social al camp, a més, i no és poca cosa, d'evitar vessar sang, almenys evitar vessar més sang que la que es va vessar a les vinyes catalanes entre els anys 20 i 30. I això ja és una gran obra en un context molt radicalitzat i de molt difícil maniobrar que li va tocar viure. Gràcies.